Benvinguts, amics de Diari Català Motor. Avui provem dos Opel Insignia. Aquest de la meva esquerra en carrosseria sedan, 5 portes, 1004 turbo benzina de 140 cavalls. I aquest de la meva dreta en carrosseria Sport Tourer 4x4 amb el motor 2000 CDTI de 190 cavalls biturbo amb canvi triptònic. Ens acompanyeu? A Diari Català hem provat dues versions de l'Opel Insignia. Per una banda, la sedan 1400 turbo amb 140 cavalls de potència i per l'altra la versió Country Tourer 2000 CDTI biturbo 4x4 amb 195 cavalls de potència. Opel sempre s'ha destacat per la seva rigorositat tècnica i per la seva maniobrabilitat a l'hora de conduir, amb un comportament excel·lent tant en carretera oberta o en autopista. És un cotxe pensat per a aquells nens grans que ja tenen família. Dins d'aquest concepte de cotxe de batalla, la comoditat de l'Opel Insignia és un plus. La sensació de protecció i el fet d'estar envoltat de tot tipus de tecnologia et fa sentir com si estiguessis al control del comandament de l'Enterprise, una nau gran i segura. L'Opel Insignia és un cotxe confortable, té una gran amplitud de l'habitacle i un maleter suficientment gran com per fer un viatge llarg per carretera. Dins de l'apartat tecnològic de l'Opel Insignia, tant el sedan com la versió Country Tourer ja venen amb el seu navegador GPS, Bluetooth, clima bisona i ajudes a l'hora de la conducció, com el control de creuer adaptatiu, que ens va deixar meravellats, l'avís de canvi de carril involuntari i les ajudes d'aparcament dins d'un llarg etc. Tot i això, el consum del nou model de l'Opel Insignia és més alt que l'oficial en la nostra prova. En la versió Country Tourer diuen que consumeix 5,3 litres per 100 km en carretera i 4,9 litres en ciutat. En la prova no ha baixat de 7,5 litres i de promig 10 litres. Pel que fa al sedan, cada 100 km corrent per la carretera consumeix 4,3 litres de benzina, quan a ciutat en consumeix 6,8 i en la prova 8 litres de mitjana. A l'hora de posar-se darrere del volant, el nou model de l'Opel Insignia té una conducció suau i tranquil·la. No es tracta d'un cotxe esportiu. Té una acceleració un pèl lenta com a l'hora de canviar de marxa, ja que l'Opel Insignia no deixa de ser un cotxe familiar tot i el seu aspecte exterior agressiu. Encara que a Diari Català ens agradin els cotxes esportius i clarament l'Opel Insignia no ho és, ens ha cautivat la manera de conduir tan agradable i segura i amb tanta tecnologia que no vols baixar d'ell. En definitiva, l'Opel Insignia ens ha agradat pel que fa als seus acabats a l'interior, com també la seva conducció suau. Els accessoris i la tecnologia que aporta l'Opel Insignia de sèrie i el seu preu també el converteixen en una opció atractiva per qui estigui buscant un cotxe familiar.